Activitats que s'han dut a terme també aquí són la idea i el desenvolupament és de Jaume Sobreguers, que dirigeix alhora una filial de l'Institut, la Societat Catalana d'Estudis Històrics i el Centre d'Història Contemporània de Catalunya. I haig de dir d'entrada que, encara que la història no és el meu camp, ja ho he dit algun cop, m'agrada molt estar aquí, no només perquè em toca com a president de l'Institut, sinó perquè aquestes dues entitats, o una o l'altra per separat, fan activitats que són d'interès, i la prova és el nombre d'inscrits i de presents, que són d'interès constant. Penso que aquesta és la tercera o la quarta en el que portem d'any, i algunes d'aquestes activitats no només són d'interès pels especialistes, sinó han estat d'un interès, podríem dir, absolutament mediàtic. Però, en fi, no és això el que volia esmentar. Em sembla especialment interessant aquesta jornada per dues o tres raons. La primera, perquè, donada la situació actual, jo crec que és bo que se sàpiga, que es discuteixi, que es debati d'on venim i que això que està passant avui dia a Catalunya no és el resultat d'una febrada momentània i actual, sinó que ve de lluny. Hi ha motius, hi ha raons perquè la cosa sigui així. El segon aspecte és que jo crec, a diferència del que diu el refrany, que el nom s'hi fa la cosa i, per tant, si podem definir, si poden definir adequadament aquests termes, serà molt bo. Hi ha definicions de diccionari que doncs, no ho són tan de bones. I de la mateixa manera que en la 23ª edició del diccionari de la RAE per fi surt, entre altres termes, que ja era hora que sortissin, surt el terme matrimoni de la mateixa manera que el defineix, potser no tan clarament, el diccionari de l'Institut, i per tant surt amb 10 anys o més de retard respecte al que hauria de sortir. En canvi, hi ha hagut una pressa extraordinària perquè termes com referèndum, nació i altres que vostès coneixen surtin amb una definició que no és la que hi havia fa 4 dies per raons que a ningú se li escapen, que són polítiques i no pas acadèmiques ni gramaticals, per entendre'ns. Per tant, jo crec que és bo que no només hi hagi aquest aspecte històric, sinó definir, concretar clarament aquests termes. I encara una altra cosa, que no cal que ho digui perquè vostès tenen el programa, el rol de participants en aquest simposi és excepcional, de manera que, no cal que ho digui, les persones que intervindran tenen una experiència i una activitat en cada un dels seus camps excepcional i, per tant, entenc que la seva aportació al total serà molt, molt bona. Ja he donat doncs, tres raons, em penso, per dir que celebro que es faci aquest simposi aquí i espero que s'entregui tot el suc que calgui. Res més, endavant, Jaume. Estic a casa meva, et diria que et dono les gràcies per acollir-nos. Però, clar, no ho puc fer en aquests termes. Sí, com a responsable del Centre d'Història Contemporània, que l'Institut sempre ha acollit algunes activitats que hem realitzat, algunes prou complicades, algunes prou difícils, el simposi que hi va haver l'any passat o el desembre de fa 2 anys, que va omplir 3 sales de l'Institut, malgrat el caràcter rigorosament científic i acadèmic, doncs, va patir doncs, escomeses que també l'Institut i el seu president varen haver d'entomar. I per tant, gràcies en aquest sentit perquè ens heu acollit sempre. El simposi d'avui, jo em sembla que té un interès bàsicament històric, bàsicament científic,
però també té un interès que projecta la història cap a una realitat de país. Al llarg de la història contemporània del nostre país, doncs, simplificant una mica, i les simplificacions no són bones, i jo estic segur que els diversos ponents introduiran tots els matisos que calguin el que jo ara diré, tres grans línies de pensament polític, n'hi ha d'altres, tres grans línies de pensament polític han inspirat el catalanisme des dels seus orígens, doncs, fins avui. Evidentment que no són tres línies de pensament rigorosament correlatives, perquè s'entrellacen en cada moment, quan hi ha una primera etapa de federalisme com a proposta política, és evident que en aquell moment o en un període determinat també el pensament autonomista o el pensament independentista, ni que fos molt minoritari, el pensament independentista ha estat al llarg de la història molt minoritari fins fa quatre dies. En tot cas, això és el que jo suggereixo, no? Però és evident que federalisme, autonomisme i independentisme doncs s'han entrellaçat en predomini d'una línia de pensament polític o de l'altra al llarg dels darrers 100 o 100 i pico d'anys que analitzarem en aquest simposi. El federalisme com a una proposta inicial, l'autonomisme com a superadora d'alguna manera d'un federalisme no reeixit i molt recentment el pensament independentista com un intent de superació no només pràctica sinó també ideològica del catalanisme. L'objectiu del simposi no és tant analitzar les realitzacions polítiques, pràctiques que cada una d'aquestes línies de pensament ha realitzat, com analitzar el pensament, què s'ha definit, què s'ha entès en cada moment per federalisme, per autonomisme o per independentisme, amb independència de que doncs, l'autonomisme ha tingut en la història del país realitzacions polítiques pràctiques des de l'any 32 doncs, fins a l'actualitat. No ens interessa tant el desenvolupament pràctic de l'acció política com les línies de pensament. En aquest sentit, no hem volgut excloure dos o tres temes o períodes. És a dir, d'una banda, la idea, el pensament de països catalans, que serà analitzat des de Catalunya, del País Valencià, doncs les Illes i la Catalunya Nord, en una sessió específica que dedicarem al pensament dels països catalans. Com també hem volgut analitzar el pensament polític a l'exili. La cosa és més complexa del que es podria pensar, perquè també a l'exili doncs, varen existir línies de pensament polític no solament diverses, sinó a vegades molt violentment contraposades entre uns que defensaven un autonomisme com a sortida doncs, a la dictadura d'aquells que consideraven ja que aquesta línia de pensament o de projecte polític autonomista estava superat i que per tant calia anar a solucions d'autodeterminació, en definitiva d'independència. Per tant, vull dir que el pensament polític en una direcció o en una altra doncs, s'ha manifestat no sempre d'una manera correlativa, com he dit abans, sinó a vegades d'una manera entrellaçada. I això és el que pretenem analitzar doncs, al llarg d'aquest simposi. Aquest simposi que hem organitzat conjuntament és una col·laboració doncs, que en els anys, darrers anys ja ha donat resultats i fruits les dues institucions, de les quals jo ara temporalment tinc la responsabilitat, la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que en definitiva és l'Institut d'Estudis Catalans, i el Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que viu una situació de dificultat econòmica, qui no, però que procurem
malgrat aquestes retallades econòmiques, en fi, que hem patit o que pateix la institució, ser presents en la missió per la qual el centre va ser creat fa 27 o 28 o 28 anys. I per tant, aquesta col·laboració científica entre el centre i la societat ha permès la realització, doncs, de diverses activitats acadèmiques sempre que hem realitzat en els darrers anys. A mi només em resta, i no és una afirmació protocolària, agrair a tots aquells que han acceptat de prendre part en aquest simposi. Soc conscient de que pels impulsos que jo he realitzat des de diverses institucions a les quals he tingut responsabilitat, doncs he estat una persona realment bastant emprenyadora, utilitzant els amics, els col·legues, els quals una i altra vegada he demanat la seva col·laboració en les activitats realitzades, les orals i les escrites. I és en aquest sentit que, malgrat, doncs, aquesta trajectòria que us he explicat, doncs molts d'aquests amics, de companys, de col·legues, han continuat donant suport a les nostres activitats. Si mireu, doncs, la gent que han participat en aquest col·loqui, que participaran, vaja, en aquest col·loqui, o els que van participar en el col·loqui d'Espanya contra Catalunya, que per cert us he d'anunciar que si no és la setmana que ve serà la següent, sortiran, diríem, per escarni i per dolor de determinades persones de Catalunya i de la resta d'Espanya, sortirà un volum de 800 pàgines que està ja en fase d'impressió, que recull les actes d'aquell simposi. Unes actes realment, doncs, de 25 professors, doctors, col·laboradors científics que ens varen parlar en aquell col·loqui, jo diria, de gran record per part meva i de molt i de trist record per part dels de sempre. Però, en definitiva, doncs, el fruit d'un treball acadèmic, d'un treball científic, d'un treball rigorós, es podrà veure, doncs, en poques hores. Procurem sempre, a través del butlletí de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, anar publicant en la versió no de conferència, sinó en la versió de treball erudit, de treball científic, moltes de les intervencions que en aquests col·loquis anem realitzant. Fruit d'aquesta manera de captenir-nos, doncs el butlletí de la societat surt cada any puntualment dins de l'any i acull treballs erudits, jo diria, en molts casos, d'una primera divisió, d'una primera qualitat, que són els textos erudits i científics de les intervencions que es fan en aquestes activitats que realitzem. Bé, res més. Per tant, gràcies als col·legues i als amics que heu acceptat de prendre part, i són unes gràcies molt sentides, molt sinceres, perquè sense aquesta col·laboració és molt probable que no els poguéssim realitzar. I també jo he d'agrair als companys del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que són els que, en definitiva, en Lluís Duran, en Jordi Fernández Quadreny, la Mireia, en fi, la Maribel, són els que realitzen i treballen les idees, a vegades difícils de realitzar, que té el seu director. Els capricis erudits o científics del seu director no serien possibles sense el treball de tots aquests companys del Centre d'Història Contemporània, també de la Junta de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que són els que realitzen i porten a la pràctica i fan totes les gestions per fer possible que això sigui realitat. Però us donaré un exemple. I els que sou de l'ofici ja ho sabeu. Haver reunit, haver aconseguit aplegar
en la seva absoluta totalitat. Els treballs presentats en el Simposi Espanya contra Catalunya, en aquest volum de 850 pàgines que sortirà, en la versió erudita científica exigible, és quelcom heroic. I això és possible perquè gent com en Lluís Duran, com el Jordi Fernández, com la Maribel i tota la Mireia i tota la gent que treballen, la Pilar, que treballen al centre, ja han esmerçat moltes hores, molta dedicació. I per tant, en aquest sentit, si això és possible, és també gràcies al treball que ells realitzen. I res més desitjar, que bueno, no cal que ho desitgi perquè en tinc la certesa absoluta, no? I del que es té certesa absoluta no cal tenir-hi desitjos ni esperances, perquè són, diríem, prefiguracions de realitats, que l'èxit, que el simposi serà un èxit, ho garanteixen no la configuració, sinó la vàlua dels que hi prendreu part, i en aquest sentit confio que aquells que lliurement vulgueu transformar els vostres textos de les vostres intervencions, que no és obligatori, que no és el que us hem demanat, en textos erudits i científics els podrem publicar en el butlletí de la societat i d'aquesta manera donar-hi una difusió més àmplia. Gràcies a tothom. A mi em toca l'ingrat paper de presentar els ponents. I dic ingrat perquè els ponents d'aquest simposi, degut al seu prestigi, no necessiten presentació. Per tant, doncs, és innecessari, però tot i així ho faré amb molt de gust. Bé, el doctor Isidre Moles és catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de l'Institut d'Estudis Catalans. És especialista en dret constitucional i en ciència política i especialment en partits i moviments polítics de la Catalunya contemporània. Entre la seva extensa obra podem destacar el Partit Federal a Catalunya durant la Segona República, 1931-1939, o les arrels teòriques de les esquerres catalanes. I també ha dirigit el Diccionari dels Partits Polítics de Catalunya, segle XX. Avui ens parlarà de l'opció federalista dels orígens al segle XXI. Té la paraula, doctor. Moltes gràcies per la invitació, per la presentació, moltes gràcies per la invitació. Moltes gràcies a que aquest tipus de temes siguin tractats també des del punt de vista més acadèmic i doctrinal, i no només des del punt de vista de les tàctiques. Li voldria fer un aclariment d'entrada. Jo no els parlaré de teoria de la nació, que és tot un tema diferent, d'una extrema riquesa interior, sinó que parlaré només del tema que s'ha fixat, que és el federalisme. Per tant, quan faci referències a altres temes, diguem, ho faré sempre des de l'eix central del federalisme. Una primera constatació abans d'entrar directament a Catalunya. El federalisme és un invent antic però relativament modern en la història de l'home i de la dona. El federalisme surt més amunt? Molt bé. El federalisme surt per primera vegada registrat com a tal, en aquell moment en què confederació i federació estan molt barrejats, amb les Províncies Unides. És la primera realització pràctica dels Països Baixos, que és la primera realització pràctica que comporta l'aparició d'una elaboració doctrinal inicial, el Tusius. Perquè els cantons suïssos i les lligues de ciutats no tenen, les lligues germàniques, no tenen una traducció en paper, en teoria. El Tusius fa una exposició i defensa del sistema i per tant és la primera referència des del punt de vista de la federació com a teoria. És, per tant, una sortida, ho dic això perquè després tindrà importància tot això, encara que no faré al·lusió directa, és una alternativa a la concepció de Bodin,
Baudin ha fet una teoria de la sobirania per justificar el estat modern i la resposta de 50 anys després del llibre de Baudin és la creació al costat, o molt a prop, d'un sistema polític que no parteix de la base de la sobirania, sinó de l'acord entre entitats polítiques per posar en comú la defensa com a les antigues lligues aquees, que és un precedent que moltes vegades es diu. Però el Tuxes no té repercussió fora, l'exemple de l'Holanda més aviat més esotèric, ell és un calvinista dur, per tant, amb una societat marcada o per catòlics o per romans i luterans té poca difusió i s'oblida. Però no s'oblida del tot, perquè hi ha un personatge que és Schiller, que tindrà influència, que no és un teòric sobre això, però que formula la primera entronització que hereda la posterioritat i que influeix a la posterioritat, que és Montesquieu. Montesquieu, dient així en un petit capítol de l'Esperit de les Lleis, que parla d'Holanda, parla de l'exemple d'Holanda, i diem que argumenta que és la forma com les repúbliques, estats petits, poden sobreviure en un món d'hostilitat, que és ajuntant-se. Per què? Perquè la preocupació és, per Montesquieu, dir les repúbliques són estats petits, però es poden unir, o són poders petits territorialment limitats, que es poden unir i crear, diríem, instruments comuns, instruments polítics comuns. Llavors aquest és un tipus de govern, que és el que dona la salvació a les repúbliques, que han de ser petites, municipals o petites. Els regnes grossos han de buscar la divisió de poders per una altra via, que és la via interna de la divisió horitzontal de poders, el judicial, l'executiu i això, que és el legislatiu, l'executiu i el judicial, que és el que a ell li interessa pel seu projecte de França. Per tant, és un petit capítol dient no, hi ha una altra cosa diferent. Aquest petit capítol i el conjunt de l'obra influeix extraordinàriament als Estats Units. Jefferson coneix el tema, ho coneixen també Hamilton, llegit a Montesquieu, és un punt de referència fonamental i incorporen aquesta idea de les repúbliques, ara no petites, però de les repúbliques que hi ha després de la independència dels Estats Units en la creació d'una confederació que després es transformarà en federació. I l'exemple americà serà un exemple que lligarà, i començo ara a anunciar coses que vénen de seguida, lligarà república, democràcia, sistema liberal. Aquesta equació és novetat per república, perquè no hi ha gaire repúbliques excepte els països petits. Dos, democràcia és un país demòcrata, cosa que a Europa no existeix, i és liberal perquè la societat és una societat liberal. A Europa hi ha hagut un altre federalisme que s'ha desenrotllat entre savis, entre erudits, entre persones de despatx, que és, i entre diplomàtics, que és com assegurar la pau. Com assegurar la pau entre els països? I el federalisme, Kant, però Kant és el més important de tots ells, diu la pau perpètua necessita un règim federal. Per tant, ho lliga a una altra concepció. Primer, geogràficament, limitada a la zona de guerra d'Europa on viuen tots ells que escriuen. Dos, la pau és un element fonamental. I a partir de Kant hi haurà una continuïtat d'aquesta idea del federalisme europeu com un element per sobre, que ha d'estar per sobre dels interessos dels estats, republicans o democràtics, monàrquics o liberals. És igual. Tot això podeu veure, no és una gran influència en política de masses, però sí és important perquè quan el segle XIX es enrotlli i creixi el federalisme com a ideologia moderna, ja dic ara federalisme, fins ara no he dit federalisme, França donarà les dues grans figures dient del segle XIX, a part dels Estats Units,
que és una referència que pot ser llunyana o propera segons un o altre autor. Un d'ells és Alexis de Tocqueville, que fa el comentari més brillant sistema polític federal americà com un element de garantia de la llibertat. Aquest home, que era demòcrata de raó i liberal de cor, diem, troba allà una forma de lligar la democràcia amb la llibertat. I aquesta democràcia és que el poder no estigui concentrat, sinó el més dividit possible. I que això és la garantia de la llibertat individual. L'altre autor és Proudhon. Proudhon lliga la idea de la llibertat i la societat no unànime, o sigui, la democràcia liberal, per dir-ho així, a la seva manera, amb la reforma social. No hi ha possibilitat de llibertat sense la federació de les províncies, diu ell, i sense el canvi social, que és la federació mutualista, el mutualisme en el terreny social. A partir d'aquí tindrem el naixement d'unes teories a França, diguem una més expressada per sectors liberals clars, no revolucionaris, que accepten la democràcia però que no són revolucionaris, i un sector democràtic radical que lliga el federalisme amb la revolució. Per tant, primera, no hi ha un autor originari que hagi tingut el cap i hagi posat el paper i que de partir d'aquí funciona. Això neix sobre la base pràctica, arribar a uns acords per viure junts i posar interessos que ens interessen a tots per realitzar-los conjuntament. Punt 2. Hi ha un acord de voluntats. Això es fa per acord, no es fa per absorció, que era una altra forma possible que es podia fer, que les monarquies medievals ho feien, deixaven les institucions però absorbien el regne. 3. Hi ha, a darrere jo veig, com un element que en aquests moments és vist essencial, és la societat no és unànime. I com que no és unànime, l'única forma d'arribar a acords és la llibertat individual i la possibilitat de que determinades coses les posem en comú perquè no tinguem llibertat individual total, sinó llibertat individual conforme a la llei. Per tant, no trobarem un model universal d'estat federal. No existeix. Ni Estats Units és un model, està imitat en condicions diferents pel continent americà, però no existeix. Haurem de buscar un denominador comú, en tot cas, per definir el concepte amb més precisió, i només el trobem amb la idea de que és un estat compost. Els estats compostos són anomenats per molts federals, però en tot cas tots els federals són estats compostos, i això genera pels juristes, influïts per França i per Alemanya, no els influïts per Anglaterra ni per Estats Units, un problema que és allò que et diuen el problema de la sobirania. On està la sobirania? Com va la sobirania? I aquest serà un dels temes teòrics que sortirà. Bé, anem al cas de Catalunya, fet aquesta introito. Fa uns anys, Lluís Maria de Puig, que va treballar intensament sobre el tema de la guerra durant la independència, de les Corts de Càdiz, diríem, al final de la guerra d'independència, o si voleu, al començament de l'estat liberal d'Isabel II, de la minoria d'Isabel II, Lluís Maria de Puig va preguntar per l'origen del federalisme a Catalunya. I va dir, és molt difícil, hi ha aquests autors europeus que parlen del federalisme europeu, és possible que això estigués en el cap d'algú, però segurament haurien de buscar unes fonts diguem, de les quals això procedeix per emanació. I ell n'apunta, i jo estic d'acord, l'austriacisme. L'austriacisme no era una cosa desapareguda, sinó mantinguda en el cap, segurament, de persones il·lustrades i en el cor
de l'autonomia municipal en el qual vivia el personal. És a dir, que s'autogovernava de fet els municipis. Tot això del poder i els soldats i les lleis que a vegades quedava molt lluny. I les juntes provincials, creades el 1808 per lluitar contra el francès i que es van agrupar en una junta suprema. D'aquí ve un dels mites del federalisme espanyol del 19 i català del 19, que és el federalisme incentiu dels espanyols, perquè primer creen la junta provincial i després acorden fer una junta suprema, les juntes provincials. Però també apunta, i jo estic amb això molt d'acord, més encara que amb l'altre, apunta a que les juntes revolucionàries liberals dels anys 30, que potser és una repetició, diem, renovada de les juntes provincials, però sense les juntes liberals revolucionàries locals que s'agrupen provincialment, ara a vegades de província nova, a vegades de província vella, de província vella vull dir de regne, de nacionalitat històrica, genera una cosa molt lligada a l'actuació des de baix i des del poble. I el federalisme neix com un moviment popular on és difícil trobar al començament persones, diem, del món cultural establert que el defensin. Però, en tot cas, repeteixo, la idea no és de dretes ni d'esquerres. El que passa que a Catalunya arrela en els medis populars bàsicament que han fet la tradició o que hi han creat la tradició de les juntes revolucionàries que s'unifiquen després. I aquesta és la característica principal que marcarà el federalisme a Catalunya. Federalisme és la revolució, la democràcia, la república, i això d'aquí el marcarà, perquè tots els que no siguin partidaris d'això, diem, seran hostils o com a mínim indiferents totalment a la idea del federalisme. Per què? Perquè quan surti, entre el moviment republicà, surt a partir de dos liberals radicals però que no tenen influència a l'interior, però perquè recordi, hi ha dues persones, dos escriptors, Ramon Xaurador i Antoni Puigblanc, que ho diran de forma explícita, tots dos és a l'exili. Antoni Puigblanc, des d'Anglaterra, liberal de les Corts de Cádiz, el gran enemic de la Inquisició, la Inquisició sin màscara, en els opúsculos gramáticos satíricos, dirà: el plan se reduce, de regeneració d'Espanya, a que debiéndose contar para constituir la península española de un modo útil y estable, con la gran diferencia de climas y de terreno de sus provincias y con la no menos diversidad de genio y costumbres de sus habitantes, convendrá que España se divida en tres estados independientes, además de Portugal, pero inseparablemente confederados por un capítulo de sus constituciones respectivas, por exigirlo así su común posición local y su individual seguridad. La paraula seguretat aquí és molt important davant de l'amenaça del francès. D'altra banda, Ramon Xaurador, que com recorda un dels estudiosos del federalisme aquí importants, Leandre Colomer, mort molt aviat, però que va deixar textos importants sobre el tema, Ramon Xaurador, repeteixo, ho formula d'una manera, diguem, més nacional. Com que la llibertat és la primera prerrogativa dels homes, també ha de ser-ho dels pobles, i sota aquest principi la República Federativa es constituïa de manera que cada província constituiria un estat independent en quant al seu règim interior, i aquí comença independent en el règim interior. I la república es formaria per la unió de diversos estats petits per mitjà d'una confederació. Dos esquemes de dues persones aïllades, una situada, sobretot a França, i Puigblanc a Anglaterra, que tenen una repercussió
no directa sobre el moviment, que sí és federal i actiu, que encara no té teòric, diríem, que dirigeix Abdó Terradas i que conforma el moviment republicà, que és federal, fins al punt que és intercanviable. Els federals són republicans i els republicans són federals. I a més, no admeten que hi hagi altres republicans i no admeten que hi hagi altres federals. Per tant, ho lliga a una concepció política a fer. I qui fa aquesta concepció doctrinal que marca tot el segle XIX i que influirà en el segle XX, ja ho veurem amb les vies en què influirà, és Francesc Pi i Margall. Això anirà a parar al Partit Demòcrata, el Partit Democràtic, que tindrà un precedent del nacionalisme important en Guardiola, tindrà el seu altre important, en Pi i Margall, que aproximadament a la mateixa edat, al mateix any, tots dos publiquen dos llibres d'una difusió també molt relativa, però que serà molt important després el de Pi i Margall, i formula una posició política global, perquè quedi clar quin és el que volia al començar Pi i Margall, i després veurem fins a quin punt ho deia fins al final. Ell deia: la constitució d'una societat sin poder és la última de mis aspiraciones revolucionàries. En vista d'aquest objetivo final, he de determinar toda classe de reformes. El poder, hoy por hoy, debe estar reducido a su menor expresión posible. Dividiré y subdividiré el poder, le movilizaré y le iré de segundo destruyendo. Per tant, diem una visió anàrquica, si es vol dir, liberal, liberal radical, liberal de veritat. El poder, com menys hi hagi, millor. En segon lloc, segon punt de partida: la revolució social i la política són, a mis ojos, una. Jo no puedo nunca separar-la. Concepció aquesta de lligar la democràcia amb la reforma social. No hi pot haver llibertat sense democràcia, ni llibertat ni democràcia sense reforma social que faci la gent que pugui ser sensiblement igual. Us diu, bueno, però això és un escrit de joventut. Si efectivament això és la reforma i la revolució, 1854. Però en el llibre pòstum redactat entre 1900 i 1901, que després serà publicat com a cartes íntimes, que no són cartes, són cartes íntimes d'ell, però no són cartes dirigides a altra gent, diu: yo soy anarquista, sábelo, hace más de medio siglo. El hombre, decía entonces, es un ser libre y dueño de sí mismo. Lleva en su alma la raíz de toda certidumbre, de toda moralidad y de todo derecho, y no reconoce justo, moral ni verdadero, sino lo que como tal su razón afirma. Ser de índole tal es ingobernable. A la idea de poder hay que sustituir la idea de consentimiento. Consentimiento vol dir, diem, acceptació d'un govern, però consentit. Estava lejos de creer, i ara matisa, que ni de pronto ni por un golpe revolucionario se pudiese llegar a constituir sin poderes públicos sociedad alguna. No miraba esta total desaparición del poder, sino como un ideal por el que se había de determinar una indefinida serie de reformas. Así lo miro ahora. Bueno, com podeu veure, la posició és d'una radicalitat extrema. Per tant, quan neix això dins del Partit Demòcrata, que és un partit molt radical, i després, quan segueix amb el Partit Republicà, diguem, la posició de Pi i Margall és ràpidament definible. Revolució social, llibertat, democràcia, revolució social, i si voleu completar-ho, les classes jornaleres escrites abans de la revolució del 68, i la classe obrera, molt important, perquè amb la classe obrera així no farem ni una cosa ni l'altra. Han d'estar protegit, reformat i aconseguir l'emancipació de la classe obrera. Em podeu dir que, clar, que això, els sectors, altres sectors, els moderats, els radicals, els tradicionalistes i els progressistes, no era el seu projecte, era un projecte polític revolucionari, com el de Proudhon. El que passa és que Proudhon mora abans de la revolució del 68 nostra, i Pi i Margall viurà fins a 1901. I Pi i Margall té evolucions diferents. La primera etapa, i sempre serà idealista, contra el que es diu
diguem, de que el, la nacionalitat és el llibre positivista de Pi Margall, jo diré, d'acord, és un llibre influït pel positivisme que ha conegut a França i que està de moda en aquells moments d'Espanya entre els progres. Però diguem, ell fa un estudi de la realitat, però ell segueix sent idealista, eh? No creieu, allò, la idea està per sobre de la realitat. La idea és la que porta la realitat. Qui no té la idea no fa realitat. I el seu idealisme és filosòfic. I la seva concepció és racionalista i laica. En claretat, allò, els cultes religiosos són una forma d'emmascarar la realitat, que no passa per això, per l'oscurantisme. I la societat, la sobirania individual és indefugible, perquè és la formació primera d'entrada, la mantindrà fins al final. La gent és sobirana i només deixa de ser-lo quan ha entregat una part de la sobirania, però ell segueix, si ho vulguem recuperar, la pot recuperar. I que el poder és la negació de la sobirania. Per tant, si hi ha poder, és que jo li he donat una part de la meva sobirania i jo soc propietari. Eh? Penseu el tema de la propietat de l'època, també. Eh? I per tant, el, que, el pacte és l'única base per legitimar el poder. El pacte quin? El pacte social de Rousseau? No, aquest no. El pacte de Rousseau entrega tota la sobirania individual a la comunitat. No, no és aquest. Es fa una societat política perquè les persones que són lliures entreguen a la al poder polític una part de la seva llibertat perquè aquesta, diguem, sigui decidida, però no tot. O sigui, no és russonià, la russonià és fatal per la democràcia, perquè tothom ha entregat tota la llibertat i la majoria ho pot fer tot. No, no, la majoria no ho pot fer tot. La majoria només pot decidir què hem de fer amb allò que hem posat en comú. I això és on s'ha de posar, doncs amb una Constitució. Per tant, aquesta és la base, diguem, de la concepció pimargalliana, Constitució, que producte d'un pacte que no abandona la llibertat individual, no russoniana, i per tant, respectant els temes del cantonalisme. De la primera etapa, com podeu veure aquí, no hi ha subjectes naturals especials, ni la província, ni la nació, tot això és construït per l'home. Tot és construït per l'home perquè vol. Aquesta posició radical porta a la interpretació cantonalista i al desastre de la Primera República. Però Pi Margall després d'això reacciona com tots els que vindran després. I aleshores ell diu una frase que pot tenir interès per la interpretació però que no l'ha tingut fins ara. La col·lectivitat fruto de este movimiento, de la gent que es vol agrupar, constituyó de pronto una nación, no una provincia, que se da a las naciones el nombre de provincias solo cuando unidas, a su vez, llegan a formar, por decirlo así, una nación de segundo grado. No va ser aprofitat pels seguidors del Pi Margall nacionalistes, ni ha estat aprofitat pels que creuen que és possible trobar precedents a l'idea de la nació de nacions. Però això està dit al capítol 15 de les nacionalidades. És una d'aquestes coses que els autors teòrics solen engegar i que després a vegades es recullen i a vegades no. Finalment, el federalisme és la via per a la unitat d'Europa i per a la unitat del gènere humà, dels nascuts a mare. I això d'una forma directa ho diu. La federación es el sistema por el cual los diversos grupos humanos, sin perder su autonomía en lo que es particular, se asocian y subordinan al conjunto de los de su especie para todos los fines que le son comunes. Europa está condenada a tocar más o menos tarde los resultados de su improvisión y de sus crímenes. Como no se apresure a reconstruir sus pueblos sobre el principio de la autonomía y a unirlos luego por la federación en un solo pueblo. Això d'aquí és 1875, eh? No és allò l'edat mitjana ni fa tres dies. Però aquesta concepció global
és la que li dona la força al federalisme. Té un partit que és devot, adorador del mestre, del maestro, en majúscula sempre, del venerable republicà honrat, que va sacrificar la seva vida en un ideal i va durar i va seguir. I a partir d'aquí ara obrirà el bano de les influències. Va seguir amb el Partit Republicà Democràtic Federal, que va mantenir la integritat, com deien sempre, de les idees de Pi i Margall, diem eliminant heretges o fent que els que no hi estaven de tot d'acord marxessin. Primer va marxar el Figueres i després marxarà el Mirall. Bé, aquest equip segueix la seva vida lànguidament i perdent a cada procés d'unitat republicana, en perdia un tros perquè es quedava pel camí, i diu, quan acaba queden els sectors o més durs en el sectarisme, diríem, del pimargallisme, o més ancorats, diríem, a la búsqueda de la realització dels ideals de Pimargall i, per tant, més a prop de la CNT, que és l'extrema esquerra federal i després anomenada després Partit Federal Ibèric. Partit Republicà Democràtic Federal, Partit Federal Ibèric, si voleu, són les dues línies que surten directament del tronc que es va consumint i van perdent trossos. Cada 5 anys perd un tros important. Segona línia, l'anarquisme. L'anarquisme el reconeix com un mestre, propi, eh? Perquè, home, que l'anarquisme està fet amb federals. Els primers federals que fan l'anarquisme han estat federals revolucionaris, perquè creien en les idees, diguem, una part de les idees de Pi i Margall. Ho havia estat Fargas Pellicer, ho havia estat Tarrida del Mármol, ho havia estat Llunes, ho havia estat Josep Prats. Dic tres en tres moments diferents. Què eren? Anarcocomunistes? No, eren anarcocol·lectivistes. Eren kropotkinians, diríem, la majoria d'aquests sectors. Per tant, aquesta coincidència fa que quan Urales intenti fer una història de l'evolució de la filosofia a Espanya, llibre que es publica molt tard però que escriu a començaments de segle, publica el 34, reconeix a Pi i Margall com un mestre. Reconeix a Pi i Margall com el creador, l'originari. Mira què diu, per exemple, una frase només. Quan el compara amb Proudhon, Bakunin i Marx, afirma: «Nuestro gran Pi i Margall va ser superior a los otros en conjunto e inferior a Proudhon en la lucha por la idea y a Bakunin en la acción revolucionaria». És a dir, com a conjunt, millor Pi i Margall que qualsevol dels tres, dels quals dos són anarquistes. I en la mateixa línia, molts anys després, hi ha l'exili, Fidel Miró, que aboga per l'única solució viable a Espanya, una confederació espanyola ibèrica de ser possible dintre d'una confederació europea, manté la fidelitat, la importància per ell, de Pi i Margall. Quan publica el llibre, per exemple, L'anarquismo, posa una fotografia de Pi i Margall ple d'anarquistes mundials i obrers i obreristes. I quan el text, quan explica el Pi i Margall, ho diu d'una diu: «A partir de la Primera República, los federales se dividieron en dos corrientes, la que tomó el cauce obrerista y vino a fortalecer más que ninguna otra corriente de pensamiento las filas del anarquismo, y la otra más conservadora que dio impulso a las corrientes regionalistas de Cataluña». La federación, conclou, la divulgación del federalismo pimargalliano contribuyó muy, muy eficazmente a que el movimiento anarquista alcanzara sin duda la importancia que tuvo. Tercera línia, en un sentit diferent, Valentí el Mirall. Valentí el Mirall, que ha viscut, diríem, al final de la Primera República, positivista, del grup de renovador positivista, liberal, diu:
la república no és indispensable per aconseguir el que jo vull aconseguir. Per tant, genera l'accidentalisme de les formes de govern i ho fa des d'una concepció federal, però que en diu particularisme perquè amb els federals aquests a Madrid que només deixen el Proudhon no es pot anar enlloc. Hi ha una frase menys col·loquial que la que els dic jo. Per tant, és positivista, per tant està atent al caràcter dels pobles, que és un tema del positivisme. Dos, el poble català ha d'excel·lir el seu caràcter per poder dirigir, diguem, el que és a l'Estat, i no fa falta que hi hagi república. Tenim un model. Per exemple, en polèmica, Àustria-Hongria és una referència possible. A partir d'aquest moment, Àustria-Hongria es convertirà en una referència del moviment catalanista que vindrà després. Què es proposa Pi Margall quan trenca amb el federalisme? No una discussió sobre el pacte, perquè el pacte, diem, en el seu model hi és igualment, o hi pot ser igualment, per ser més precís, sinó el que vol és la politització del catalanisme. Vol que el catalanisme es polititzi, ell pensa sota la seva orientació, Jaume Cullell, que ve del carlisme, que ve del neotradicionalisme, que ve del tradicionalisme i fa un neotradicionalisme, es troben amb l'intent de dirigir un mateix moviment, però amb dues concepcions tan enfrontades que no aguantaran massa temps juntes, però cobriran una via, que és la via del particularisme, teòricament, del Mirall, que serà discutida per la via dels que no estaran d'acord, línia Cullell, que formularà el regionalisme, que també formulava el Mirall, però en un altre sentit. I aquests aquí, al final, reunits a Manresa, la Unió Catalanista dictarà les bases de Manresa. Bé, les bases de Manresa què és? Doncs la descripció d'un estat federal. L'únic que passa que no es fa des de la federació, sinó la federació és un resultat. Quan llegeixes la base, la divisió entre poder central i poder regional, i els mitjans de que el poder central resolgui els conflictes de les regions també, amb un tribunal, és un esquema, tot ell és un esquema federal, un repartiment de competències, les bases, no fan constitució com els federals, perquè els federals sempre fan constitució catalana i amb això diguem, ja fixen. Això són unes bases, per tant és més flu. Molt bé, tenim doncs el sector regionalista particularista ascendit en dos trossos separats, a mort, com totes les baralles de família, i quan de la Unió Catalanista es desenganxi el sector que farà la Lliga Catalana, la Lliga Regionalista, adoptarà també el mateix criteri, l'accidentalisme de formes de govern, que és un dels temes centrals de la concepció primer regionalista i després nacionalista. Durant i Ventosa, el primer gran teòric de la Lliga Regionalista, fa un llibre destinat a combatre el federalisme d'una forma radical, duríssima, i amb molt bona part encertada, però duríssima, amb un punt. I aquest punt és un federalisme abstracte que no té en compte els pobles, que no té en compte la realitat social. Després hi ve tot el que més, tot el que realment el distingeix, diguem, socialment, com a programa. Sembla doncs que el federalisme és la bèstia negra de la nova lliga. Però Prat de la Riba, i això estranyarà perquè no forma part del cànon d'explicació, Prat de la Riba, l'any quan mor el Mirall, li fa un article elogiós a la Veu, el precursor, li diu. I en aquest precursor li permet, després del llibre de Duran,
que ell ha prologat i que recull el seu pròleg en l'interior de la nacionalitat catalana, fa una inflexió doctrinal important, semàntica em podeu dir, però jo crec que dic doctrinal també. El federalisme, diu Prat, llegeixo textualment, no és una forma absoluta, universal, aplicable sempre a l'organisme del poder polític. Fins aquí no hi ha cap problema. És l'instrument d'associació de les nacions. Ja no es tracta de les regions, és les nacions, perquè ell és nacionalista. Allà on no hi ha nacionalitats que han de fer vida comuna, el règim federatiu té natural aplicació. L'Estat Federal, Associació d'Estats Nacionals, és l'organisme jurídic de la nova forma política. I després, el remat del capítol 8è. Estat català i Federació Espanyola, punt i guió, per dir, aquest és el títol. Conseqüència de tota la doctrina aquí exposada és la reivindicació d'un estat català en unió federativa amb els estats de les altres nacionalitats d'Espanya. Del fet de la nacionalitat catalana neix el dret a la constitució d'un estat propi, d'un estat català. Del fet de l'actual unitat d'Espanya, del fet de la convivència secular dels diversos pobles, neix un element d'unitat, de comunitat, que els pobles units han de mantenir i soldar. D'aquí l'estat compost. És el començament d'una teoria? No, diem, ja ho he dit, ja n'hi ha prou. Però a partir d'aquesta entrada, recuperació per la tradició, diríem, continuista de la Unió Catalanista, o almenys de la fracció Lliga, del Mirall, i reunida, diem, la idea de que ell no és un separatista i, per tant, ni és un republicà i, per tant, diem, vol viure a Espanya, l'única sortida és l'estat compost. I l'estat compost és l'estat federal. Aleshores, a partir d'ell naixerà, doncs, a partir d'ell, no només sobre ell, sinó naixerà una línia, que és que jo n'anomeno la línia del federalisme nacional o nacionalista, en el cas, diguem, de Rovira i Virgili, que és el primer que ho fa nacionalista, nacionalista, Rovira i Virgili, que és republicà, ve del camp republicà, ve del camp republicà federal i que és un coneixedor i un seguidor fins al final de les idees, no de la doctrina, sinó de les idees de Pi i Margall. I que el defensarà a capa i espasa, per exemple, quan la Lliga, diríem, li faci crítiques furioses durant la dictadura de Primo de Rivera en el diari. Ell sortirà en defensa de Pi i Margall i del federalisme. Ell diu, la situació de les nacions té dues vies de sortida possibles, independència o autonomia federalista. Dues vies de solució. I recolzarà les tesis de Cambó de 1916 sobre l'autonomia singular, sobre el problema de la sobirania, que és un lío important que en aquell moment debatien a Alemanya també, o havien debatut a Alemanya, perdó, i que en l'any 31 tornarà a defensar quan consideri que l'Estatut Interior de Catalunya és la carta constitucional i hauria de ser la carta constitucional. I, per tant, hi hauria dos estatuts, l'exterior, que són les relacions amb l'Estat, i l'interior, que seria la Constitució Interior de Catalunya. D'una forma directa, ell va ser dels que s'ha preocupat més del tema federal, dels que ha exposat més sobre el tema federal i del que té modulacions més importants en la relació amb l'autonomia, de com l'autonomia podria contenir, l'autonomia republicana, podria contenir interpretacions federals que permetessin això que ell demanava, que és l'Estatut només relacions amb Espanya o amb l'Estat espanyol i l'Estatut Interior, que seria les lleis interiors de Catalunya, que quedarien només subordinades a la Constitució per fer-se d'acord amb ella, però res més. Aquesta posició la seguirà mantenint, per tant, el 31, amb el segon gran llibre, això ho he estudiat molt bé sobre què és, i en el llibre que després publica, reeditant el nacionalisme de l'any 16, amb lleugers retocs, torna a confirmar
la idea que ja havia exposat el 17 i el 31. L'establiment, diem, l'organització política és una construcció artificial de les persones. I hom no ha de confondre la teoria de la formació originària de la societat pel pacte, el Rousseau, amb la teoria del pacte o consentiment, que és el de Pi i Margall, que és el que defensa ell. I, en resum, de tot això d'aquí, vindria a dir, reafirmant la idea de les dues vies de realització nacional de Catalunya, l'autonomia o l'estat propi, l'establiment d'una àmplia autonomia federativa deixaria resolt en una vasta perspectiva històrica el problema de Catalunya. Una altra via, sortida també als anys 10, d'una manera, tot això és, diguem, apareix als anys 10, és la via de la independència. La via de la independència està plantejada per primera creació de l'Estat, però la federació torna a sortir. O sigui, no, el separatisme, que és espiritual, que dirien els separatistes de l'època, és un separatisme de l'Estat, però no un trencament amb la idea de l'Estat espanyol. Per exemple, la Federació Democràtica Nacionalista, creada el 19 per Macià, diu l'establiment d'una federació o confederació de la península és el pas següent, i afegeix constituint els Estats Units d'Ibèria. I afegeix encara, i fomentar la federació de la raça llatina. Va. Era un tema de moda, un tema del noucentisme. Per tant, el federalisme no és demonitzat. Per què? Perquè la sortida del pacte no pot ser negada. I com que no pot ser negada, està vist com una segona fase. I així s'entendrà més, segurament, les posicions de Macià el 31 i el 32, i també el radicalisme d'aquells que es preguntaven ha traït Macià, i que després van anar a parar al bloc obrer i Camperol, i després van acabar a l'esquerra. En tot cas, aquesta línia té aquesta altra via, que és una via de... Això és possible, però no com a alternativa, sinó un després de l'altre, en tot cas. I la tercera gran via és Manuel Serra i Moret. Manuel Serra i Moret, que també és un doctrinari, un doctrinal, un teòric, parla de tot, ve de la Unió Catalanista, on retrobarà pocs mesos en el Rovira i Virgili, seguidor de Martí Julià, que defensa sempre la mateixa idea, que és Catalunya per sobre, diem, de les contingències, per dir-ho d'alguna manera. Sobretot és un català, i un català, com diu ell, com Rovira i Virgili, català, un català nacional, no nacionalista, nacional. I que el català nacional és el que necessita Catalunya per aconseguir els seus objectius. Formula el federalisme genèric, però pensem una cosa. Quan el 1945 es crea el Moviment Socialista de Catalunya, la revista Endavant surt amb un frontispici, que diu Federació Democràcia Socialisme. Per aquesta ordre, poca broma. Per què? Perquè la federació és alguna cosa més important que una idea política i per tant va davant. És una forma de viure, de relacionar-se. Anava a dir una forma... no és una tècnica només, sinó més enllà d'una tècnica és una actitud davant de les relacions amb els altres i dels altres amb tu. Això semblaria molt a la idea de la democràcia que vol tenir Friedrich. És a dir, el federalisme és una forma d'organitzar-se en la vida, en el que tot es fa per pacte, tot es fa per acords, es fa llibertat, diria. I per tant, la unió de les persones i dels pobles en la diversitat, que és el que preconitzaria el federalisme polític, tècnic, té un substracte filosòfic, que és la llibertat de l'individu i només posar en comú amb els altres allò que ell vulgui. Llavors té, per tant, una concepció pimargalliana. No és només una tècnica, no és només un estat, no és un poder només, sinó és, sobretot, el principal, una forma de relació de les persones. L'acceptació de que el diferent té dret a ser diferent. No ha de ser bescantat per ser diferent. No ha de ser perseguit per ser diferent.
Perquè el progrés només avança, com diria Stuart Mill, a través de les persones diferents, equivocant-se i obrint camins, les dues coses. Totes les societats d'igualitaris són, com diria Tocqueville aquí, són uns ramats de xai, que l'únic que busquen és un pastor. Aquestes són les tres grans línies que surten en els anys 10. Una mica més tard, Serra, diguem, del punt de vista del que diu, abans Rovira, entremig, diríem, l'actitud de Macià. Després sortirà una altra línia, que serà el marxisme-leninisme, amb molta activitat de paper escrit durant la República, que estarà basat fonamentalment en dues premisses. D'una banda, l'exemple de la Unió Soviètica, que no és de societat plural, però que és de federalisme tècnic, per dir-ho d'una manera, i l'altra via, que és la de la via de l'autodeterminació com a element central. L'objectiu que preocupa, la nació i el moviment nacional. I aquest, el dret de l'autodeterminació, pot ser la via per la qual el moviment obrer, la classe obrera, pot aliar-se amb el moviment nacionalista i dirigir-lo per fer una prova amb el dret de l'autodeterminació i autodeterminar-se, això sí, federal, perquè és allò que uneix a tots els pobles de la Terra. A partir d'aquí ve la guerra. L'elaboració teòrica ja gairebé acabat. Els dos grans, diem, teòrics, que, ja els he dit abans, els dos o tres grans teòrics, o quatre. Després el franquisme, i aquí jo ja acabaré perquè no entraré en el tema aquest d'aquí, hi ha una recuperació dels pensadors democràtics, federals, revolucionaris, socialistes i catalanistes que es pugui, mentre pugui passar censura. I per tant comencen a tornar a circular noves edicions, reedicions, comentades amb pròlegs estudiosos, falta, potser no explicaria els noms, però són prou coneguts, diguem, perquè tots ells, excepte algun que ja ha mort, diguem, encara escriuen avui, que permet de redescobrir que hi havia personatges passats de moda, perquè Pi i Margallo era passat de moda ja, diguem, l'any 1920. Després de la guerra, Primera Guerra Europea, Pi i Margallo és d'una altra època, però tenia una gran importància perquè era llegit i podia tenir influència. I d'altres que tenien menys valor i que han tingut menys, diem, o han tingut menys èxit. És a dir, hi ha edició, tractament acadèmic dels estudis sobre federalistes, hi ha una actitud general, majoritària, jo dic general, vull dir majoritària, de l'oposició política marginada o subversiva, en què la majoria es defineix pel federalisme, un sector on es defineix només per l'autonomia, però desconfia del federalisme perquè no està clar quin lligam s'ha de tenir, encara que n'hi ha d'haver-hi, i un altre sector pensa en la independència. Però el gruix de Canyelles, Antoni Gutiérrez, de Tiries Fargas, Reventós, per entendre'ns, per no dir noms de partits, perquè no penso entrar en el tema de partits, són de defineixen pel federalisme com a posició teòrica. Però no genera una doctrina ni és l'element de combat, que és la recuperació de l'autonomia de Catalunya com a element fonamental. Primer, perquè amplia tot el bàndol possible de l'oposició. Dos, perquè aquest és més fàcil que sigui incorporat o acceptat per sectors externs a la política del moment. Així ve la Constitució, s'estableix el nou Estatut d'Autonomia per una via semblant a la de l'any 31, és a dir, per una unitat de tots els catalans políticament significatius que arriben a un acord conjunt, i això és el que permet trobar una solució
Per tant, si l'única força de Catalunya sempre ha estat la unitat de la del seu poble, i en els dos casos va aconseguir-ho, va aconseguir el que va aconseguir, i tampoc no dic res més, i a partir del final dels anys 90 comença a haver-hi, a iniciar-se un debat. Un debat teòric, un debat que en aquest cas hi ha escrits, a vegades massa dispersos, amb el qual acabaré, però només faré la referència, que inicia un llibre que es diu Debat sobre el federalisme, de l'edició 62, un llibre col·lectiu, més aviat sortit de les òrbites del Partit dels Socialistes, encara que no és exclusiu, que planteja l'actualitat del federalisme com a tema, no només interiorment, sinó també a nivell europeu. L'article de Raimon Obiol, per exemple, en aquest sentit, expressa bastant clarament les bases de la posició. I des del punt de vista que estàvem parlant, Jordi Soler anuncia una posició dient l'Estatut d'Autonomia, hi ha elements de l'antic sistema i del nou que coexisteixen, cal actualitzar-ho. La Constitució actual no permet la federació, s'hauria de reformar, però en canvi és possible avançar a adquirir aquest estat estructures de tipus federal i pràctiques de tipus federal que permetin, diríem, sortir d'aquest equilibri inestable entre el vell i el nou. Com si fos el segle XIX, ja utilitzo el lo. Això dona pas a un debat molt ampli, polític, que ja ve en els partits, ja ve, diguem, i teòricament o acadèmicament una elaboració molt àmplia d'aquestes dues, diguem, perspectives. La perspectiva jurídica, sobre quines modificacions jurídiques cal emprendre, i la perspectiva des de la ciència política, fins a quin punt és possible, en dret, en ciència política comparada, en federalisme comparat, que puguin existir federalismes nacionals. Nacional vull dir amb nacions a dintre, o amb nacionalitats a dintre, com vulgueu, més igual. Dels quals el que té més voluntat de connectar a la teoria amb el passat ha estat Miquel Caminal. En aquests dos camps s'hi hauria d'afegir dues novetats temàtiques que no han aparegut abans d'una forma directa. D'una és el tema del federalisme econòmic i per tant els temes de la distribució de recursos a nivell global, i l'altre, l'anomenat federalisme asimètric, en un intent nou de lligar les idees històriques. Federalisme històric, asimètric, autonomia. Per tant, autonomia i federalisme no són incompatibles, perquè el federalisme, l'autonomia és asimètrica. L'autonomia a Espanya és asimètrica. I per tant, l'únic que s'ha de fer és, diguem, lligar-lo d'una forma nova, que seria com un altre pas endavant en la història, diríem, aquesta que he anat seguint de la idea del federalisme. La formulació no conec un llibre o un text, diguem, que pugui trobar un resum sobre el tema, però la idea, diguem, sí, i segurament és una forma d'explicar al final que el federalisme, com totes les grans idees, que potser no són grans idees sobre el qual la gent adopti posicions tallants a favor o en contra com ideologies globals, si és una gran idea que a vegades pot servir per dividir, però que en el seu mateix sentit profund el que ha de servir és per unir i per tant per adaptar-se al canvi de temps, a les societats en què es troba, i aleshores tenir l'oportunitat, com diria Pi Margall, de que la idea trobi una realització pràctica que faci que el progrés. Moltes gràcies.